FAMCA és una entitat que va ser fundada l'any 1985 per un grup de familiars de persones que tenien un diagnòstic de salut mental i necessitaven millorar doncs, la seva vida familiar. Les nostres activitats van dirigides tant a les persones que tenen un trastorn mental com a les seves famílies per tal de millorar doncs, el seu benestar i la seva millora de qualitat de vida. I el projecte premiat és voluntàriament que promou la sensibilització vers la salut mental a la societat mitjançant l'acció del voluntariat dins i fora de l'entitat. Li agraïm el premi primerament a les persones que són voluntàries a la nostra entitat per la seva acció en el dia a dia i a la Generalitat pel reconeixement vers aquest projecte presentat. Moltes gràcies!